Molt bones a tothom. Som aquí altre cop, a l'Amnèsia. Imagino que ja acabant el joc. En un riu de sang, camí a destrossar la fàbrica o la màquina que crea aquests porcs o que els deixa pujar a la superfície. Imagino que també buscant els meus fills encara, perquè l'últim episodi els van veure, van desaparèixer davant dels nostres nassos. Però no sé on estic ni què coi és això. Un altre sensor, sembla. Que hi ha aquí a darrere. No té pinta que vagi cap amunt. Sembla que se'n va avall. Darrere no hi ha res. Ja em necessito un mapa perquè no sé on coi estic. No sembla un mapa, això. Bueno, no sé. Thank you.
Why did you take my children? I, Mandus. Of all the blood we have spilled together, the first drops fell from your hands alone. Then I am damned for a filicide. And everything is lost. Crec que pugui passar per aquí. Aquí no puc amagar-me, eh? Ja està. Una llum que fa pampallugues i això és dolent. És molt dolent. No, cap on fa pampallugues no. Mira aquí que hi ha primer. Oh, oh, no. No, no, no. No hi hagi manera de poder baixar aquí baix. Hauré d'anar a on hi havia llum, la llum aquella que feia pampallugues. Què hi diu? Els jocs m'equivoco i estiro les portes que haig d'empènyer i empeny les que haig d'estirar. El típic error que es fa tot arreu, fins i tot en els jocs existeix. Aviam si això ja és la sala de control on t'ho puc patar tot.
i fotre el camp d'aquí. Ai, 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 collons. Va, aquí hi ha llum. Passes. Oh, ja n'hi ha un. No. No, no, tu aquí amagat. No t'ha vist. Me haig de sortir corrents d'aquí, eh? Em sembla que havia d'haver sortit corrent. Però què és això? Soy invisible. Per què em quedo parat quan hi ha algú i no surto corrents? Quedo paralitzat. Va. Ai, ai. És que no el veig. Ah, cap on vaig? Ah, la palanca. Ai. Merda, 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 merda. Amunt. Ah, té matat. Merda, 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 merda. Ai, no. Coi, on ets? Ets aquí, vale, ja. L'altra palanca, l'altra palanca. Corre. Cap amunt. Ah, corre. Ja està, ja estàs mort. M'he matat. La mare que el va parir. I ara què? Per aquí? No he entrat pas per aquí, no? No. Perfecte. Tenca't. Mateix a tot arreu.
torno a ser dintre d'aquella màquina gegant? Only to spare you. I would have given my soul to spare you this world and its loan. Sins washed clean. Oh, Roset de Baluig. Ei, una nota. Vens amb mi, que m'ajudaràs una mica. I love you, my darlings, and I am sorry. I am sorry for all I have done. I simply loved you all too much for this world. No faràs res, però a mi em tranquil·litza portar-lo a sobre. Os, vine aquí, vine aquí. No, he tirat. Per què m'estan tancant constantment? No, no, cap aquí. Vine aquí. I... però... pots agafar-lo? Mantis, put aside your misguided crusade and let me save them. You may hate me, Mantis, but I have seen the future, your 20th century, and let me tell you this, a far greater slaughter awaits you there. I seek to save the world by blood now, before millions fall beneath history, pushed under by blade, bullet, and gas. Això està molt repetitiu. No sé si he tornat al mateix lloc. Molt semblant. Doncs res, no, jo ho deixaré aquí. Ho seguiré un altre dia, imagino que ja deu faltar poc per acabar el joc. No penso perdre vista l'os, que me l'emportaré tot arreu. Aviam si puc fer servir per despistar un porc. Res, això és tot. Si us ha agradat, doncs el de sempre, subscriviu, un like i tot això. Adeu i fins un altre.